Sant Joan Despí, província de Barcelona, comarca Baix Llobregat, població 34.276 habitants. Destacat, els edificis d'estil modernista que descobrim pels carrers de Sant Joan Despí constitueixen el principal patrimoni arquitectònic d'una ciutat que convida a passejar i gaudir dels seus parcs i zones verdes. El llegat que va deixar Josep Maria Jujol, un dels màxims exponents de l'arquitectura modernista a Catalunya, és avui un dels referents d'una ciutat que respira amabilitat i qualitat de vida. I que exhibeix el seu gust i sensibilitat per l'art als carrers i places. Imprescindibles, recórrer l'itinerari modernista. Passejar pel Parc del Mil·lenni. Visitar Can Negre. Festa Major, última setmana de juny.